La legislatura que deixem enrere ha estat la legislatura en què s'ha aprofundit més que mai en la negociació i el diàleg per abordar el conflicte polític amb l'Estat. Ha estat un camí que crec que ha valgut la pena. El compromís de la presidència de la Generalitat en el procés de diàleg i negociació amb el govern espanyol ha permès avançar, deixar enrere la repressió i permetre l'increment de quotes d'autogovern i poder polític a Catalunya més rellevant dels darrers 18 anys. L'acord recent vinculat a la sobirania fiscal, que assumeix de forma pràcticament íntegra la proposta de finançament singular que vam presentar el passat mes de març aquí mateix amb la consellera d'Economia, aquest acord serà el salt endavant més important en la sobirania de Catalunya des de la recuperació de la Generalitat després del franquisme. Un acord que és assumit pel govern espanyol i que es marca l'objectiu que la Generalitat recapti, liquidi, gestioni i inspeccioni tots els impostos a Catalunya. És un salt endavant sense precedents.